l'Oficina de Desenvolupament Local ha publicat tres nous llocs de treball. Dos de les places són per cobrir el manteniment d'edificis exteriors de la central nuclear d'Escó. Una plaça és per ser oficial de primera elèctric i l'altra correspon a un oficial de primera climatitzador. L'altra oferta de treball és per a cobrir urgentment una plaça de programador. Per a més informació, adreceu-vos a l'Oficina de Desenvolupament Local o consulteu la plataforma web de l'ODL.